La COP naix per la inquietud dels treballadors de les grans indústries del Prat que als anys 60 demanaven o volien accedir a un habitatge digne. Crear un projecte de vida que contemplés necessitats educatives fonamentalment i culturals. Pensem que als anys 60 els dèficits formatius de les persones eren importants i per tant no hi havia una resposta ordenada de l'administració cap a aquestes necessitats tampoc, i l'educació com un dels principals valors i el patrimoni com la garantia de futurs projectes. I l'impacte també és amb l'exemple, no? La continuïtat i el recorregut durant tants anys és una bona manera d'explicar a projectes més nous que l'aposta pels projectes cooperatius estables, no? Que és reeixida i realment té impacte i pot transformar la realitat. Aquest barri no seria igual si no hagués estat per la realitat de la cooperativa obrera. I també hem estat com un regulador del mercat de l'habitatge, perquè la cooperativa, com que feia uns preus d'accés a l'habitatge de cost, els constructors de l'entorn i del Baix Llobregat tenien un referent, diríem que no podien incrementar. Competidor. Aquesta varietat de poder dir, escolta, amb qualsevol necessitat que tinguis la pots cobrir des d'un projecte cooperatiu, que per tant et permet cobrir la teva necessitat i alhora coincidir amb els teus valors, no? Per ser no només una alternativa sinó una realitat. Jo crec que la cooperativa obrera ho ha demostrat al Prat, i el que ens agradaria també, no?, és que això es pogués estendre i fer xarxa a tot el territori.